El 18 de maig de 1812 va néixer Francesc Coll. Va néixer a Gombrèn, un poblet del Ripollès. A la nit resava les oracions que la seva mare li ensenyava i es feien una abraçada i un petó de bona nit. Quan era petit, li agradava jugar a ser missioner amb els amics del poble. Allí va decidir fer-se sacerdot. Era bon estudiant i treballava de valent perquè volia ser capellà. Quan tenia 11 anys, va anar a viure a Vic i guanyava uns diners fent classe a uns nens. Un bon dia va decidir fer-se dominic. Tenia 17 anys. El pare Coll estimava molt a tothom, sobretot als infants. Anava molt sovint de poble en poble i va comprovar que hi havia molts nens i nenes que no anaven mai a l'escola. El pare Coll estava decidit a fer escoles noves. Va ser a Vic on va reunir les primeres mestres de les seves somiades escoles. Ell mateix era qui les ensenyava. Poc a poc s'anava fent gran el nombre de germanes que volien estudiar i ser mestres. Més endavant, aquestes mestres es convertirien en les dominiques de l'Anunciata.